Les andanes de Plaça Catalunya destilaven història. El popularment conegut com Tren de Sarrià està d'aniversari i per celebrar que aquest juny fa 150 anys de la posada en funcionament, s'han programat per aquest cap de setmana circulacions especials com aquestes amb un tren històric entre el centre de la ciutat i Reina Elisenda. Va ser la primera línia de ferrocarril suburbà coetani al primer metro del món, el de Londres. El 1905, l'atracció de vapor es va substituir per l'electrificació i el tren de Sarrià va esdevenir així el primer ferrocarril elèctric al nostre país. Construït als anys 40 als tallers de Sarrià, el denominat com Granota pel seu color i els grans fars a la part frontal, permetrà reviure aquells viatges que unien el vell mig de la capital catalana amb els prop de 5 quilòmetres cap a aquesta estació, la de Sarrià. Però això ja és història. Els trens s'han modernitzat i ara s'aposta per l'eficiència, com en el cas d'aquesta unitat, la de la nova sèrie 113, tot plegat per seguir contribuint a donar un servei excel·lent, en paraules del conseller Francesc Homs. Perquè així ho jutgen els seus usuaris, en molt bona mesura, no? Perquè és mèrit de la pròpia companyia i de com la companyia ha estat capaç, d'una manera recurrent i permanent, de superar les adversitats i d'oferir cada cop un servei millor. Jo crec que és l'ocasió de fer grans salts, perquè el que hem de fer és tornar a crear nova economia, hem de tornar a ser innovadors, hem de creure en nosaltres mateixos, en els nostres potencials. Els 24 nous trens començaran a circular a finals d'aquest any per la línia que connecta la capital catalana amb el Vallès.